Són paletes i jardiners més grans de 40 anys, amb experiència i que fins fa poc no tenien feina. Ara, gràcies a un pla d'ocupació impulsat per l'Ajuntament i Barcelona Activa, tenen un sou garantit durant 6 mesos. La seva tasca, reformar aquesta plaça del barri de Ciutat Meridiana. Yo llevaba mucho tiempo buscando faena, entonces entré en Barcelona Activa. Y entonces allí pues hemos ido haciendo cursillos, a la recerca de feina, echando ofertas, y una de ellas fue esta. Y entonces nos seleccionaron y nos han dado la oportunidad de eso, de volver a estar en la fuerza laboral. I els treballadors els serveix per incorporar-se una miqueta. Ho hem anat deixant, hem anat podant els arbres, vull dir tot. I encara queda feina. Tots ells combinen la feina a l'obra amb cursos monogràfics per reciclar-se i ampliar els coneixements. Aprenen, per exemple, sobre sistemes d'eficiència energètica i de mínim impacte residual. És per això que col·loquialment ja se'ls ha batejat com ecopaletes i ecojardiners. Todos los martes tenemos unos cursos de formación. Y bueno, también son interesantes, puesto que sales con unas titulaciones que después esperamos que sirvan para encontrar trabajo, si no puede ser en la construcción, pues en otro sector, pero que nos permita alimentar a nuestras familias. Durant el curs també aprenen disciplines noves, com la fabricació digital. Aquesta caixa, feta a l'Ateneu de Fabricació del barri, ha estat gestada, dissenyada i impresa per companys del programa i continua sent una eina funcional en el dia a dia. El que intentem és trobar nous nínxols d'ocupació a través de la fabricació digital. Llavors s'han desenvolupat cursos perquè adquireixin els coneixements sobre la fabricació digital i que els puguin incloure dins de la seva professió. Amb la mirada posada en el futur, els participants estan segurs que aquesta experiència els servirà de trampolí per aconseguir un altre lloc de treball i recuperar definitivament la il·lusió.